Bon dia. Bon dia. Ningú m'ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Bon dia. Ningú ho ha decidit però fa un gran dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. I fa... Aquest no és un club privat, és un club molt animat, que tothom es pot fer seu. Només cal ficar-hi un peu. Ja no hauràs de buscar més. Aquí trobaràs de tot. Com aquest club no hi ha res. Benvingut al Super 3. Benvinguts al club. Benvinguts. Benvinguts. Com aquest club no hi ha res. Benvinguts al Super 3. Benvinguts al Super 3. Nace la locura cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, O si alguna vez me faltas tú. resistiré, erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, Soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia a la plaça a treure el nas. I ara veig que tu no hi ets, que potser ja has marxat, que mai no trobo l'hora de tornar-nos a trobar. i de fer el bailoteo. Cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i si no aquí t'espero. I digue'm, bebé,
que ja són masses dies en els que jo et penso. M'agradaria olorar la teva pell. M'agrada poder viure amb tu aquesta locura. Tinc ganes de tu i de fer el bailoteo. Cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i si no aquí t'espero. Passar-me la vida amb tu per trobar-te el teteo. Que cada vegada em diguis que ballem junts a Teo. Abans del jangueo que fem al parquineo. Ja no importa i si no aquí t'espero. Porto tanta estona, tota l'estona, que sento que perdo el temps i al final tot és una tonteria. Tota la vida li he donat voltes per res, perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia a la plaça a treure el nas i ara veig que tu no hi ets, que potser ja has marxat, que mai no trobo l'hora de tornar-nos a trobar i de fer el bailoteo. Oh, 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 ballant el son del salseo. Oh, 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 oh. I també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i t'espero. La dieta, Epic Toledo, Epic Toledo. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat de les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. No. Estimats fills i filles, les famílies us volem retre un petit homenatge a vosaltres, que sou el veritable motiu d'estar aquí i ara, en aquesta gran escola que us ha vist créixer. Ja no sou aquells petits infants que no sabíeu ben bé on anàveu. Ara teniu les coses una mica més clares i trepitgeu fort. Les mares i els pares recordem amb claretat aquell 15 de setembre de 2014, quan posàveu per primer cop els peus a l'escola Comtes de Torregrossa i amb alguna llàgrima als ulls us acomiadàvem. Un conjunt d'emocions ens envaïen. Les famílies estàvem nervioses i amatents a tot aquell munt de coses noves que començàveu a aprendre. Els vostres gargots de P3, els primers dibuixos del cos humà, on els dits, braços i cames eren simples i boniques ratlles. La setmanal llibreta dels records i quan vau escriure els vostres noms per primer cop. Tot allò, ara tan fàcil, ha anat forjant el vostre creixement fins a convertir-vos en el que sou i tot el que sabeu ara. I va ser llavors quan moltes famílies vam començar a conèixer-nos, alhora que vosaltres començàveu a conèixer-vos també, els que avui són tots els vostres amics i amigues. Els 3 cursos d'educació infantil van servir-vos de presentació de tot allò que us esperava. Les famílies recordem també, amb especial estima, els munts de sorra que arribaven cada dia a casa, fet que ens confirmava el bé que us ho havíeu passat i com d'intens havia estat el dia. Les vostres bates també donaven fe dels vostres dibuixos artístics i de la quantitat de menjar que no havia entrat per la vostra boca. Amb tot això, volem agrair a la Rosamari, l'Elisabet, la Carol, la Marissa i la Mar el seu esforç, atenció, dedicació i estima en la cura i ensenyança dels nostres fills i filles. Amb la Mercè, la Jèssica i la Noemí vau iniciar el pas cap a cicle inicial. Vàreu treballar i consolidar la lectoescriptura, entre moltes d'altres coses. Vàreu guanyar autonomia i també us vau donar a conèixer l'escola. Com a anècdota, us volem explicar que heu estat una quinta una mica tremenda. Encara tenim present quan les mestres ens van reunir a totes les famílies per comunicar-nos que les coses no anaven prou bé i que la vostra conducta podia millorar. I sort que ho vam fer!
Junts, escola i famílies van poder reconduir la situació i alhora el sentiment d'implicació amb el centre va anar creixent. I tot d'una ens enfilem cap a cicle mitjà. Aquests 2 cursos va ser quelcom estrambòtic. La maleïta pandèmia que va aturar el món va fer que no poguéssiu acabar tercer. Però quan es tanca una porta, sempre se n'obre una altra. Mestres, infants i les famílies vam descobrir que l'educació no té mai barreres si un no vol i vam obrir les finestres de la tecnologia per continuar aprenent. Potser no vareu aprendre el mateix que en una aula, però sí resiliència, la capacitat de tirar endavant malgrat els moments d'incertesa que vam viure. Vareu acabar el cicle a l'escola, a cadascuna de les aules i en cadascun dels espais del pati que es permetia per no trencar els grups bombolla. Les famílies volem agrair a l'actual equip directiu, el qual s'iniciava, i a les mestres Rosa, Neus, Marta i Beatriu l'afany i bona resolució en la seva tasca docent. I fa 2 anys començàveu el vostre últim cicle a l'escola i tot era nou. Estrenàveu els famosos barracons, els quals heu sabut utilitzar de la millor manera possible, sobretot quan fa molta calor. I a més, i no menys important, amb nous mestres, la Mercè, l'Alba i el mestre Ramon, i a 6è amb la incorporació del Ferran. Amb ells, heu gaudit de ser els grans de l'escola. Heu tingut l'oportunitat de ser una bona padrina i padrí lector, tenint cura del vostre fillol, i heu compartit moltes hores d'estudi i d'aprenentatge per tal de poder assolir amb èxit unes bones competències bàsiques. I després de tant esforç, sempre hi ha bones recompenses, com la d'haver passat 3 dies de colònies a PortAventura, on de ben segur que heu viscut anècdotes que recordareu tota la vida. Ells us han acompanyat per a fer la següent passa, de camí a l'institut. No volem acabar el vostre pas per l'escola sense tenir un carinyós i especial record al vostre conserge, el Francisco, i a la Yolanda, l'administrativa del centre. Tampoc podem oblidar-nos de l'antic equip directiu, el Josep Maria, sempre tan atent, la Montse, tan organitzada i creativa, i la Maria Pilar, tan eficient amb la seva feina. El recordem amb molt afecte i estima. També volem fer una menció especial per la Noemí. Sense ella no haguéssim pogut fer tot això. En fi, triar una escola per al teu fill o filla no és una decisió fàcil, però avui estem convençuts que vàrem prendre la millor decisió i que tot allò que esperàvem d'una escola s'ha complert. Moltes gràcies a totes i tots els mestres especialistes que heu engrandit els seus coneixements i a totes aquelles persones que també hi heu contribuït. Moltes gràcies, Escola Comtes de Torregrossa. Indiscutiblement i per sempre, som comtes! I des d'ara endavant, nens i nenes de 6è, el camí que empreneu és una mica més vostre. Sou més grans, més autònoms, teniu sentit crític i estem convençuts que fareu una bona entrada a l'institut. No dubteu mai que les vostres mares i pares estarem al vostre costat, acompanyant-vos, vetllant per vosaltres i pel vostre benestar. Nens i nenes, és hora d'emprendre el vostre vol, obrir fort les ales i començar a volar. Durant el vol trobareu dies clars i assolellats, on tot anirà bé, però també trobareu dies de pluja i tempesta, on necessitareu trobar un cau segur on refugiar-vos. Aquest lloc és la vostra família, que sempre estarem al vostre costat. Us encoratgem a volar alt, cap als vostres somnis. Sigueu valents i valentes i persistents amb les vostres ideals. I sols així sereu el que vulgueu ser. Amb molta estima, les vostres famílies.